Incendi. L'exercici d'avui és un exercici molt diferent al que estem acostumats a fer, sobretot pel tema, més que per la tècnica. Per què he triat aquest tema? Perquè el que vull fer és una prova de materials i aleshores bueno, el tema m'ha semblat que era adient. Quins materials farem servir? Faré servir avui materials rugosos. Aleshores, aquests materials que són granulats els podem trobar o bé amb pintura, pintura granulada, que ara veureu una mica el resultat que dona, i també amb mèdium, mèdium granulat. Aleshores, és una mica perquè proveu, perquè experimenteu i veieu el resultat. Veieu que el primer que he fet ha sigut un dibuix molt senzill, perquè el tema no requereix gaire complicació de dibuix, i aleshores l'he dividit en dues parts. La part de baix, que el primer que he fet ha sigut mullar el paper. El paper aquest és un paper de 600 grams, o sigui, és un paper, ja l'he agafat, molt resistent perquè pugui xupar molta aigua. Avui el que farem serà amb molta aigua. Primer de tot, ja he dit que he fet una aiguada, i ara a continuació, amb la pintura granulada, començaré a donar com si pintés diferents tons, diferents tonalitats. Quin to he agafat? He agafat, per una banda, dos colors. Un verd, el verd aquest granulat, que és del Horadam, i és el verd bosc. I després he agafat un altre color, és principalment amb els dos colors que he pintat, que és el violeta. També d'Horadam, el tundra violet. Com més foscos són els colors i com més aigua hi ha, més granulat dona, queda més vistós. Si, per exemple, teniu un color o dos i després podeu barrejar-lo amb un altre color per fer unes altres tonalitats, també quedarà granulat. I si voleu acabar de granular, doncs teniu el mèdium granulador, que ja veureu també en l'exercici que he fet unes quantes esquitxades, i veureu com acaba de granular l'exercici. És un exercici per fer i després deixar que vagi treballant el material. És un exercici bueno, doncs per passar-s'ho bé i per mirar resultats. Però ha de treballar sobretot el paper i la pintura, i ha d'estar amb bastanta aigua. Per tant, el que us recomano és que ho feu tranquil·lament i que deixeu fer el material. Si en algun moment voleu, també podeu aturar o treure-li una mica de blancs, encara que no queda blanc del tot com amb els altres materials, amb paper de cuina. Podeu eixugar algunes parts perquè no evolucioni més. Això que estic posant és el mèdium. Fixeu-vos quin granulat dona. Podem treballar-ho amb els diferents pinzells i ens dona diferents tipus de qualitat. I aquí és un exercici més aviat experimental, malgrat que el tema sigui estrany, per anar provant materials diferents, que una mica és el que vull introduir en aquest any. Tot ha de ser mullat, Si voleu definir més, aleshores heu d'esperar, heu d'eixugar el paper i heu de posar aleshores en sec. Però en principi s'ha de deixar que vagi fluint, que es vagi barrejant els colors i sobretot bastant mullat.
Malgrat que és molt escandalós de color i de tècnica i de tot, ja ho he fet expressament per deixar una mica doncs, que els colors es fusionin i de que doni un efecte bastant impactant. Veieu que li he posat el mèdium, que també granula. És un exercici de granulat. I tot emmullat, sobretot. Aneu movent el paper perquè es vagi fusionant tots els colors. El moveu amb la direcció que veieu que us ve bé perquè quedi fusionat el color en l'exercici. Els arbres també els he fet emmullat, perquè el que m'interessa és que es vagi escampant, perquè doni aquesta sensació de cremat i de desfet. Per tant, treballaré tot emmullat avui.